Què ha estat això? No ho sé. Prou, ja n'hi ha prou, Volcan! Calla, borinot! Què vols, renunciar a la felicitat d'or, ara? Vosaltres dos! Què hi fan, aquí? Què hi fem? Nosaltres viatgem amb l'òrfan, no? Què diu? O sigui que també hi ha aquell bruixot inepte? Ens hem separat momentàniament. Però continua explicant el que deies. Dóna'm més detalls d'això de la felicitat d'or, sisplau. No n'hi penso dir res, ni parlar-ne. És l'espasa de Bertanders. Torneu-me l'espasa, lladres! És un record molt estimat del meu pare. Aquesta espasa ara és propietat de l'Axel. Volcan. Enhorabona, Creau. Ara que has trobat l'espasa ja podràs tornar a casa. És una espasa preciosa i crec que la millor solució és posar-la en mans segures. Vosaltres la conservareu més bé que ningú. Si m'ho demana també, faré l'esforç enorme de guardar-li durant un temps. Ai! Sisplau, faci'm l'honor de confiar-me-la. Us aviso que si mireu de vendre-us-la, acabareu malament. No ho faríem de cap manera. Molt bé, doncs ja està decidit. Segurament això és la cova de la criatura demoníaca. Som-hi! Tenim molta sort d'haver arribat fins aquí tots junts. Ara, gràcies al meu talent, unint les nostres forces ens desfarem de la criatura demoníaca i tots conquistarem la felicitat d'or. Ja veureu com sí, us ho dic ja. Volcan no fa per tu parlar d'aquesta manera. Mira que ets cap de suro. Quan tinguem el tresor a les mans, fugirem com una centella. Sí, just el que m'imaginava. Ja fa molt que caminem. Quan apareixerà la criatura demoníaca? Sí, probablement la nostra presència l'ha espantat. Primer diuen una cosa i després n'acaben fent una altra. Ai, criatura maleïda, com goses desafiar-me a mi, en Volcà Volcan, el master de la masmatúria. Ja veuràs com les gasto. Si només eren ratpenats. És que m'han agafat per sorpresa. Maleït monstre, el mataré fent-li fer saltirons fins a l'infinit. Volcan, allà hi ha... La sortida. És un castell. Potser hi viu algú? No, no ho crec. Fa cara d'estar deshabitat. Però, en canvi, sembla que hi ha algú que s'ocupa del jardí. No ho veus? I tant, n'estic segur. Tenen el tresor amagat al castell. I per què n'estàs segur? T'hi has trobat mai que seguint la meva intuïció ens hàgim equivocat? Doncs jo diria que sempre. Au, vinga, i fem un cop d'ull. Màgic, vinga. Mira que ets badoc. Ara vinc. Màgic! No us hi acosteu! Quedeu-vos enrere. Màgic, vigila! He de poder... Sortiu, espases de llum! M'ha sortit! Caram, Màgic, ja saps fer servir la bruixeria? Doncs sí. Si només ets un aprenent. Ara ja has tastat el meu poder, munt de ferralla. Volcan no ha estat pas mèrit teu. Molt bé, ara ja podem anar al castell a buscar el tresor. Si encara és viu! És viu? Em fa tot l'efecte que està força més empadat que abans. Bruixot principiant, mira de què ens han servit els teus encanteris de pa sucat amb oli. Fes alguna cosa!
D'acord, ho intento. Espases blanques de llum! Déu meu, ho he de tornar a provar. Espases blanques de llum! Ai, ai, que em crema! Un pèl. I jo què? Correu, fugim! Sembla que s'hagi calmat. No entenc per què no ens ha seguit fins aquí dins. Mira, Màgic, des de baix no me n'he adonat. Hi ha un caminet que travessa el jardí. És veritat. Què deu ser aquesta criatura? Ja m'ho pensava. Tu ets la llegendària criatura demoníaca? Estigues tranquil. Reposa de les teves fatigues i dels somnis d'or. Volcan, t'asseguro que no hi ha cap tresor. Maleït sigui! Es pot saber on dimonis el deuen haver amagat? Ai, fins quan ens hi haurem de quedar aquí? I es pot saber on s'ha ficat l'òrfan, per cert? Però si li has deixat una nota que deia et prego fervorosament que no ens busquis. Justament per això. Està molt clar que volia que ens busqués, no? No ens hem de precipitar, tampoc. Què, doncs? Què fa l'enemic? Continua ocupant-se de les flors, de moment. Aquesta criatura potser només té la intenció de protegir les flors. Si és així, si passem pel camí sense entrar al jardí de les flors, no ens atacarà. Sí, podem passar pel caminet. Encara podrem fugir i tot. Doncs au, en marxa. Ho veus?